La patrona de Pollença ja és aquí. Amb aquestes canonades, esclafit de coets i la banda de cornetes del soldà. Així han arrencat les festes més esperades de l'estiu a Mallorca. Al carrer de Montesión no hi cabia ni una agulla i han estès l'enorme senyera pollencina a la façana de l'Ajuntament. Molta alegria, molta participació, unes bones canonades, molt d'anys a tots i visca la patrona. El poble ha anunciat l'arribada de la patrona entre crits, aplaudiments i el repicat de les campanes. Al vespre s'ha inaugurat el certamen internacional d'art plàstiques, el qual compleix 50 anys. Fa 50 anys d'aquest certamen internacional d'art plàstiques hi ha hagut 141 participants, molts de Mallorca, d'arreu de l'estat espanyol, d'Europa i també participants de Rússia i d'Amèrica. Per altra banda, el pregó fou a càrrec de la banda de música de Pollença. Miquel Amongual, historiador i membre de la banda, ens va fer una recopilació dels seus 150 anys de trajectòria. A l'acte hi van assistir, entre d'altres autoritats, el nou conseller d'Educació, Martí Marc, i el balde de sa Pobla, Biel Ferragut. La veritat, estic molt agraït que mos heu convidat, he participat i ha estat molt emocionant. La veritat és que ho viviu molt i se transmet. Un emotiu pregó en la tradicional alborada, on tots els assistents van acabar drets, cantant l'himne de Pollença.